Bona tarda. Bona tarda, Marta. Què tal? Bé. Com esteu? Hola, Marta, com estàs? Què tal? Molt bé. Seieu, sisplau. Molt bé. Ja veig que te'ls ha assignat el Messi, un altre cop. Sí. Ah, molt xulos. M'ensenyes una mica com estan les silicones? Ho tens una mica trencat ja, A vegades sí, les portes sense les colònies, per exemple. Sense les pròtesis. Sí, fa algunes activitats sense. Perquè també Sí. a les colònies anava a la platja, portava pantalons i tot, i Bueno, però està bé. El tema és que subjectin, els encaixos. La part estètica bé. i tal no és important. Vull dir, de la silicona, la tela i tal. perquè no, només protegeix. Aquí per dintre. Està bé tot? Sí? La pell? En bon estat? Ho podem veure un moment? A vegades quan les porto molta estona em piquen una mica. Sí? Sí. Ara és mala època, per les silicones, perquè ara fa molta calor. Veiem, per exemple, que hi ha molta estona de portar-les si sua una mica, està bé treure-les i assecar-les i netejar-les amb un drap. Això està fantàstic, Amb els punts a vegades que tenia, veritat, quan ja... Molt bé. És un crac. És un noi que té una personalitat molt... És superpositiu, no és... Vull dir, és molt fàcil treballar amb ell, vale? I amb els pares també. I sí, vull dir, és fàcil, perquè és una persona positiva i conseqüentment, doncs, també quan hi ha qualsevol cosa amb les pròtesis i tal, s'ho pren d'una manera positiva, em dona molta tranquil·litat i és molt fàcil treballar amb ell. Fa tot molt fàcil. És fàcil veure quan té ferides a les cames, no? I lluita. És fàcil. És fàcil. Bueno, això. És fàcil. Sí, perquè... No sé, és un noi que lluita. És una pujada el que toca ara. Ja està. Sofia. Soc una altra pujada. Com que no? Sí, que hi ha. Sí. Va, que pot, venga, Poli, va. És tan senzill, ho fa tot molt senzill. La vam anar a una excursió, ens havien dit que l'accés era vàlid per en Sòfia, en total vam arribar allà, no es podia accedir, el vaig haver de carregar pes, no sé què, no? I llavors ja deia Sòfia, em diu, no, Ruth, si estiguessis embarassada, avui pariries, Vull dir, i en aquell moment de desesperació que dius, ostres, que ja no podem més, encara té les forces per treure't aquell somriure amb aquell dir, no de dir, ostres, és que hem patit tant, Ruth, vull dir, però amb aquella il·lusió, amb aquella dir, ho hem aconseguit. A mí que te cansaba, que sufría con esa bicicleta, pero no quería que te ayuden, quería seguir solo y la verdad que el esfuerzo, la superación que tenés es increíble. Ell assumeix totes les dificultats i les supera. És que és un punt d'honor que té que ens dona un model en tot. Quan anem van enrere, amb les dues mans alhora, anem enrere. Fort, més fort. Frenem, amb les dues mans, i quan anem endavant, molt bé. No hi ha frenos, Si volem girar molt de pressa, posem una mà més endavant, l'altra més enrere, i com ho fem? Fes-ho. Com es corre? Fes una demostració. El Sofian arranca amb les dues mans alternatives, o torna amb les dues mans alhora. Aquesta vas més lent. Tenim la cadira i tenim la pilota. I tot això
creieu que ens podem moure? O com ho fem? Sí. Jo li passo la pilota al Sofian, el Sofian se la posa a les cames, i què pot fer, Sofian? Pot fer 2 traccions a la roda, amb la qual després ha de botar. Ves cap allà, intenta-ho a veure, com ho fem. Fem 2 traccions, i el Sofian ha de botar, És un nen que m'ha ensenyat molt, Jo l'he ensenyat molt, però jo crec que ell a mi també. Som amics, és un amic per la vida. És un amic per la vida. Mira, tu has d'estar tota l'estona amb l'Ernest, vale? Passa, passa! És un nano que té un potencial i que, per tant, jo penso que allò que ell vulgui fer ho aconseguirà. El veig participant en uns paralímpics i a totes, perquè a més té l'esperit, ell, li encanta. És falta, xoques? Sí. Però si fas així i tu vas xocant, és la teva falta. Encara que caiguis tu, la falta és teva. Com me l'imagino? No sé. Aconseguint tot allò que vulgui aconseguir. Jo crec que en Sòfia és capaç d'aconseguir tot allò que vulgui. Perquè el que no pugui fer de peu, ho farà amb la cadira. I el que no pugui aconseguir sol, buscarà l'estratègia per demanar ajuda. Jo crec que el veig fent tot allò que vulgui fer. Tapeu-lo, tapeu-lo, toma la cera! Agafeu! Farà el que vulgui. Farà el que vulgui, segur. Segur perquè és que res és impossible. Per ell, res és impossible. Què? Jo, la veritat, jo diria el que vull, que sí, quan sigui gran. Sé que vol ser arqueòleg, sé que passaran coses, potser canviarà o no, però feliç, vull que sigui feliç i crec que ho serà. Sap com atrapar la felicitat, si és un imant de felicitat, si... i ja està. Què farà en el futur? No sé, el que li agradi, el que vol. I ja està, estigui envoltat de gent que l'estima, que els estima, i ja està. Vas caminant, Sofia? Sí. Venga, vámonos. Ei, on la deixaràs, Nezar? On la deixaràs després? Ja vas. L'any passat te'n recordes aquelles dies? El espíritu de tu fútbol es hacer disfrutar a los niños como yo. ¿Dónde la pasaste la vacaciones? ¿Ah, sí? ¿Fuiste allá? ¿Sí? Sí. ¿Ya había ido a Marruecos? ¿Sí? Sí. ¿Y? ¿Bien? Todos me conocen. ¿Sí? ¿Saliste en la tele? Sí. ¿Te hiciste famoso? Sí. Adéu. Ya está. Vaya, mañana no hacer más.
Sòfia, n'has vingut caminant? Sí.